Bon dia, Esperança. Bon dia, Diana. Tu ets doctora en l'àmbit de la filologia semítica, et dediques a la investigació de manuscrits hebreus, has viatjat, has viscut en diverses ciutats del món. Explica'm una mica la teva trajectòria com a acadèmica, aquest background internacional. Bé, jo em vaig llicenciar en filologia hebrea a la Universitat de Barcelona. Després d'allà vaig fer els cursos de doctorat i finalment vaig traslladar-me d'universitat per fer el doctorat perquè vaig començar a estudiar tot el tema dels manuscrits hebreus que hi ha a Girona, que és un patrimoni excepcional. Vaig anar a viure un temps a Tànger, uns quants anys a Tànger. Després vaig estar visquent a Bogotà, a Colòmbia. Vaig tornar altre cop cap al Marroc, a Tetuan, en una altra ciutat. I finalment fa un parell d'anys he tornat cap aquí. Però mai he perdut el vincle en absolut amb Barcelona i en Catalunya. Has participat en molts congressos perquè és un tema que realment interessa a fora, també l'estudi del judaisme en català, l'aportació que van fer els jueus catalans. És d'una importància que des de fora diria que es percep molt més que no pas des d'aquí molts cops. D'aquí que potser sí que he hagut d'anar a vegades més a congressos a fora, sobretot per l'interès d'aquesta documentació excepcional. Parlem una mica de la teva família. Tu vens d'una família de Barcelona, d'intel·lectuals, escriptors, artistes, banquers. El teu besavi va ser regidor de Cultura de Barcelona, en Josep Maria Valls. Parla'm una mica. Bé, ell va ser justament regidor de Cultura, molt potent, amb una defensa fèrrima del català, també era escriptor, era notari, eren fills de la banca, la meva família eren banquers. El teu avi era pintor, va ser el fundador de l'Acadèmia Valls, aquí a Barcelona. Sí, ell va agafar una altra acadèmia i aleshores la va transformar en l'Acadèmia Valls. Va fer, qui va donar-hi un nom. D'aquí va sortir el pintor Pau Valls, el teu pare, i el pare del seu cosí germà. Sí, també hi va passar. I aquest cosí germà qui era? Doncs era el pare de l'altre candidat a l'alcaldia de Barcelona, que és el Manel Valls. El pare és el Xavier Valls, reconegut també. Que era el cosí del teu pare. Efectivament, també reconegut pintor arreu. Valls sempre diu que el seu pare no el van reconèixer aquí, que la primera exposició que li van fer va ser a Madrid, que per això va haver de marxar. O sigui que hi ha com aquest ressentiment, no? I sembla que per mantenir l'estatus intel·lectual, artístic, el teu estatus com a creador a Catalunya i a Barcelona com a ciutat i com a país ocupat sigui difícil sense acabar pactant sempre amb les elits espanyoles. El teu pare això no ho ha fet mai. Bé, de fet, això per mi sempre ha estat un referent, la integritat del meu pare. El meu pare sempre ha fet el que ha volgut i sempre ha seguit la seva noció del que és l'art, del que és la pintura, sense atendre cap mena d'interferència, d'acord? Per dir d'alguna manera, no s'ha corromput. I crec que això per mi ha estat molt important. Jo he intentat sempre fer també el mateix des del meu àmbit. He intentat sempre treballar en total llibertat i total independència, seguint el que realment penso, seguint realment la meva ideologia i he intentat pensar sempre en clau de país. Explica'm d'on ve i com acabes a primàries. Bé, jo em dedico especialment, com t'he comentat abans, a portar projectes a través d'un institut que es diu Montjuïc, que aleshores, en equívoques o no, per diverses qüestions o per diversos actes que hem volgut portar endavant, sempre he hagut d'estar en contacte amb el govern de torn, amb els governants de torn, i mica en mica vas veient com mal funciona tot. Penso realment que si haguéssim estat més avesats a la crítica, haguéssim estat avesats molt més a la fiscalització directa de tots els nostres governants, no seríem on som ara. Primàries és una eina de primer ordre de regeneració democràtica en la qual, si jo t'he escollit a tu, si tu no fas bé les coses, et faré fora. És a dir, i et criticaré i vull que hi hagi més eines per poder-te fiscalitzar constantment. Tenim un marc imposat per un estat espanyol. A més, això ha generat dinàmiques, especialment en el món de la cultura, dels artistes de molt servilisme. No sé si a vegades es premia prou
l'excel·lència, sinó els amiguismes, els favors, les xarxes clientelars. Aleshores, aquesta és una manera totalment de trencar, no? És a dir, si no hi ha una persona, un dirigent, un polític que no marca l'agenda, tu tampoc hauràs de retre davant d'aquesta persona, és ell que t'ha de retre a tu.